L'equip Bravo 3 Repsol ha volat per 5è any consecutiu sobre el litoral de Tarragona per protagonitzar una nova exhibició aèria. Estem molt contents de fer en aquest marc incomparable i esplèndid com és el balcó mediterrani, l'exhibició aèria de pilots, i aplegar aquí milers i milers de persones que avui veurem avions i demà anirem a pedalar tots en bicicleta. L'exhibició aèria, consolidada ja com un acte tradicional a la primavera de la capital tarragonina, ha tornat a reunir a milers de persones al litoral de la ciutat. La gent ja ho espera amb expectativa any rere any i és un espectacle únic, amb un entorn únic. Aquest balcó, diuen els pilots, que és magnífic veure la gent en aquesta alçada i sobretot és el preàmbul de la gran bicicletada de demà. Amb la Mediterrània de fons, els pilots de l'equip Bravo 3 Repsol, Juan Velarde i Castor Fantova, han demostrat tota la seva habilitat i tècnica, pilotant avions propulsats per 400 cavalls de potència. Este es el quinto año que venimos aquí a Tarragona volando el equipo Bravo 3 Repsol. Es un placer para nosotros, estamos contentísimos una vez más. Un espectacle carregat de figures i acrobàcies de màxima dificultat, com caigudes en picat, loopings, encreuaments a escassos metres de distància entre les aeronaus, tot a una velocitat màxima de 380 km/h, omplint de color i emoció al cel de Tarragona.